Molt bé, bueno, jo us presento primer. Ella és l'Anna, és exalumna meva, li vaig donar classes durant 2 o 3 anys per poder-se treure l'ESO. Ja us explicarà també que no va ser fàcil, no? Per algunes dificultats que s'hi va trobar. I l'Eugeni és la seva parella, i ara ens explicaran quina discapacitat té ell, que es tracta de l'oïda, ara ens ho explicaran tot una miqueta. Ens ensenyaran 4 o 5 coses també importants del llenguatge de signes. Podem fer preguntes, cap problema, l'Anna li anirà traduint, ok? I ja està, vale? Vinga. I us ensenyarem primer de tot l'abecedari. Hem d'anar practicant, Sí. Primer explicarà com va allò dels sons, perquè hi ha diferents tipus de sons. Ell, per exemple, és son profund, vol dir que ell no sent res, a no ser que porti l'aparato aquest que porta. Mireu aquest aparell, abans no el portaven. No, és un aparell que porta una operació i porta com una placa aquí que li fa d'imant, per això s'enganxa la bola aquesta d'aquí, i llavors li porta un tubo que va fins a dintre el cargol d'orella i és el que fa que li arribin les vibracions del que sentim nosaltres. I a través d'això ell pot entendre més o menys el que diem. Sense això no sent res. Llavors hi ha els seus límits que només els fa una orella. I són els que porten els aparells aquests com els que porten la gibrant. Per ampliar, no? Sí, amb una no senten res i amb l'altra senten poc. Diu que depèn de com sentis, si sents molt poc. Ell porta aquest perquè no sent res. O sigui, té les dues orelles mortes. Llavors porta aquest, però la gent que sent una mica, llavors porta l'aparato que és el que fa ampliar. Per això són sords i mig. Llavors, o una orella els funciona perfectament i l'altra no. Llavors només porten aparato a una orella. Sí, sent, molt poc estan, porta aparell audiovisual. Sent millor. Depèn, la persona, nivell. Hi ha molts nivells de sordera, o sigui, només hi ha sol profund i això, o sigui, va per nivells. Llavors, a partir del nivell decideixen si operar-te. Sí, per exemple, i per voltat audiovisual. Sí, si és en la meitat, o sigui, el 50% és quan portes un audífon i si és menys d'un 20% és quan portes un implant, com ell. O si llavors està mort ja sí o sí. És perillosa aquesta operació? Aquesta operació només es pot fer al màxim fins que tens 20 anys. A partir dels 20 anys no es pot operar perquè perds capacitats. Quants anys teniu vosaltres? Tu 20? Ell 20 també? Molt bé. O sigui, a partir d'aquesta edat ella no el podrien operar. Per què? Perquè és perillós? Clar, perquè és una placa que està tocant el cervell. Llavors el cervell amb 20 anys ja s'ha desenvolupat del tot. I per això normalment operen els nens recent nascuts, perquè no s'han d'entenar pas del dolor que fa l'operació i no noten res, saps? Perquè encara no s'han desenvolupat en això. Però a partir dels 20 anys, si t'operessin, podries perdre mobilitat, podries perdre la parla, podries perdre moltes coses. I per què no s'ha operat abans? No, ell s'ha operat amb... Amb 5 anys. Amb 5 anys. Amb 5 anys es va operar. Quan va arribar aquí. Vale. Pensava que s'hauria fet fa poc. No, ell quan va arribar aquí. Sí. Comunica. Ara explico com parlar amb una persona quan s'està tossant. Has de parlar amb l'àvia, poc ajudat a poc per ser passiu. Hola, Per parlar amb un son, clar, heu de vocalitzar bé, no? Us poden llegir els llavis, no? Sí. Ells sí, però tots? No, quasi tots llegeixen els llavis. Quasi tots. Encara que mai hagin parlat o mai hagin sentit res, o poden interpretar... És el que ens ensenyen a l'escola. Però ell no és d'aquí. Li passaria amb tots els idiomes. D'on diríeu que és, l'Eugeni? França. De França? No. Algo de... Romania. Romania. Quasi. Però Ucrània. Ucrània, molt bé. Igual que el Víctor, el Núñez, és d'allà també. I l'ucraniès, per exemple, o el bielorrus, o aquests que parlen... Si jo parlo en anglès ara, ell distingirà que jo parlo en anglès, en català o en castellà.
per la manera de posar la boca i com acaben les frases. I ell podria parlar anglès? Ell sap alguna anglès. Sí. Anglès. Bueno. Però pronuncien com ho veuen. Para lengua sisena indicar kata terus Que entén el català... No, ell amb signes, Ah. parla català, castellà i amb anglès. signes, clar, és que això Amb signes és igual que parlant. Si jo parlo anglès, un català no m'entendrà si no en sap. Però en llenguatge de signes és igual. Si es troben un anglès i un català, si no saben el llenguatge de l'altre, no s'entendran. És És fort igual perquè parlant amb idiomes que parlant amb signes. jo em pensava que era universal, bueno, saps? I resulta que no, que té Cada país, idiomes i bueno, té i d'aquí, dialectes. de Girona, que ell estudia a Barcelona, de València ja és com el parlar, dialectes diferents, hi ha de tot. Sí, sí. I els entén, la majoria d'aquests d'aquí. Sí, propers. aquests d'aquí sí, bueno, hi ha paraules com l'altre cinema a València, hi ha paraules que... Sí, que no... Bueno, però l'altre sí. Sí, sí. Molt bé, molt bé. L'alfabet. Molt bé. Hem de practicar, a veure què tal. És fàcil, diu. Sí. ¿A dónde? Sí. Es diu llengua, llenguatge, idioma, es pot parlar de diferents maneres? Sí. Alfabet. L'alfabet en català, aquest és en català, i sol és amb una mà. Ah, només és amb una mà. En anglès, Anem a provar, va, una mà. amb dos mans. Quin? El català i el castellà són tots amb una mà. Sí. Normalment és la mà o amb la que escriu o la que tens més pràctica. Ah, I l'anglès és amb dos mans. L'anglès és així, és amb dos mans. clar, fan els moviments amb dos, no? I I en nosaltres català amb només una. amb una. Clar, les persones que són sordes i cegues, que ells Sí. a mi, llavors sí que ho fan amb dos mans. Sordes i cegues, Sí. que porten un pal vermell i blanc a ratlles Sí. pel carrer, Sí. no? El pal de sord i cec. Vermell. Això, fixeu-vos que pel carrer... L'any passat va venir la meva amiga cega i ens va ensenyar el pal i tot això, de dia tu estaves, no? I els que són sords i cecs porten un pal vermell i blanc a ratlles pel carrer, vull dir, aneu en compte que poden necessitar ajuda o el que sigui. Recordeu que a un cec se li ha de posar el braç, no se l'ha d'agafar. A un sord ja veurem, com ell diu, parlar a poc a poc i Sí, vocalitzar bé, vocalitzar no? I mai amb presses ni coses rares. Ja. I molt I de a la cara. brrr, no? I la gestualitat? Sí. Jo soc molt expressiva. La La A, anem a fer la A. Com és? Així. cap a Mirant dins. cap endavant. Així. Un puny, no? Un puny. Així, molt bé. Això és la Però A. mirant cap a la persona. Però si diguéssim una paraula, hauríem de fer la A, la B, per lletres? No. Per exemple, per dir el meu nom seria A, N, N, A. Ah, sí? Ah, Per vale. dir el meu nom, però llavors cada persona té un signe. Saps? Llavors ho explicaràs. Vale. Anem pas a pas. A, Aquesta és la B. la B. Hem dit? Així, molt bé. La C. A veure, fem A, B, C, B, C, molt bé. La D. El Bueno, la C trencada en dualitat. català. Ah, la C trencada, Sí, és la C trencada. La C trencada, no sabeu ni quan val en català, escrivint en català. És la de la 3. La sabreu fer millor amb Per què? llenguatge de signes? Ja, també, bueno. Castellà, sobretot, que no es fa servir Ah, molt. exacte, parlis només una mà. Sí. Vale, aquesta seria C trencada, la D. D, Com és? Així. juntant els dits aquest i els altres en rodó. Així? Ah, molt bé. Vinga, Marc. Eh? Sí. Molt difícil. Això ja us ho passaré, us ho imprimiré. Uf, Creuant el dit aquest. així. Sobretot que creu, perquè si no es la té. Però com mires? Així? Així? Ah, mira. La gent. Així, una pistola. Sí. Així? No així, Ah, cap a la així. gent, així. Ah, vale. Parece que t'apunti, no? Així. Molt bé, així. És lleig. Vale, millor així, de costat.
que abans feien així, diu, no? L'H, I la H, amb a veure, dits, dos i que surti dits, de la barbeta amb rodó cap al cor. això és la H. Sí. I llavors si fas... Espera. Què vols dir? L'exclamació, seria això? Eh. És que per què et serveix la H? Per un nom Hospital. propi. Per exemple, quan no... Però quan dius hospital diràs No, la clar, però H, si és una persona que... la per exemple, O... Si és una persona que, per exemple, no... O per un país, per dir un país... O sigui, cada poble té un nom, però clar, ell es coneix Sant Esteve, Palau, Cardedeu, Llinars, això... Però si tu te'n vas a Huelva, ell no sap el signe de Huelva i per dir, perdona, un altre son. Com és el signe d'aquí de Huelva? Clar. Doncs farà. Elba, clar. I llavors li dirà així, I allò que farà així, serà la així. L farà així, ja està. Bueno, amb una mà, en realitat, no? No, els signes són amb dos. Els signes de... O sigui, de qualsevol cosa. Quan dius signe vols dir, exacte, No, una signe. paraula sencera. Signe amb dos No, mans total, no. dura. Però quan tu signa, Està per... quan tu Les abassalàs una discussions mà deuen ser bones, Jo li pregunto sempre. amb signe, pot ser amb dos. Molt bé, seguim. I, Això és la I? sí. I I la xiquitilla. jota. I això, la J. Que difícil, La K. La K? Però si veus la forma del Així. pis fa forma de K. No, aquí, creuant-se aquí. Ah, com... Busca la forma de K. Aquí sí. Està difícil, Sí, sí. Així? Està bé. Veu com Sí, sí. sí. Ah, sí, clar, Només forma s'han de de K. creuar els dits. Eh? Només has de pujar aquest i ficar-lo a sobre. Vale, ok. Ah, Aquesta és la L. La L. almorzar. Doble L. L, claro, dos la L. I la geminada. L. L, punt, L. L, punt, L. Ah, que bo! L, punt, L. Molt bé. Punt, L. La M. Punt, no sé. Punt, punt. Ah, el punt així, la Punt, mà. com si dibuixis un punt. La La M. M. Així. Better. 3. Vale, aquest cap endarrere, el I petit junts. cap endarrere. I junts. Exacte. En fas 3. La N. A veure. Mamma. Que no, mira. Bé, m'ha fet il·lusió. La N. S'ha quedat tots ahí com... N. N, així. La O. És Sí, igual. el mateix. Sí, és el... Sí. O oberta o tancada. P. Així. La P també pot ser. Fa així. Que te doy. La P. Pa. Pot ser. Pa. Pot ser amb 3 o amb 2 no. Vale. Un 3 o un Poden 2. ser amb 3 o amb 2. La Q. La Q. Això que sempre la gent ha fet bromes amb aquestes coses, resulta que són lletres, ¿no? Que la gent mira i... Sí. ¿Y tú qué? La Q. ¿Qué quieres con la Q? La R. La R, suerte. Sí. ¿Por qué es la R así? Vamos Vibrant. Sí. Recordeu això, la R múltiple, que vibra, no? I l'altra és... Doncs, clar, una és així i l'altra... La S. Ui, Sí. a veure, Aquest aquest recte, el de baix recte, a veure, diries, aquest més recte, de baix recte. aquest més rodó, així. Tenen les mans fortes, no? Són uns exercicis. La T. La F i la T són molt semblants. És veritat, el dit endavant i endarrere. Aquest és així. Dios, qué difícil. Ara es fa així, sí, perquè si més fàcil. Ha canviat? Clar, normalment feia així, però la gent es confonia molt, doncs la T a baix. Mira. Fent una T. O sigui, T i F, F. T. F, així, aquí al mig, i la T a sota, just. A És el sota. pal de la T. Posa les rectes, Júlia. El dit No, no, recte. no. Clar, exacte. Sí, Sí. qué difícil. Així. Què més? Que guai. La U, Això és la U, Victòria? sí.
Paper. la B baixa, Ah, la B baixa. la B doble, en 3 fills. Però és així o així? No, aquí. Així, Per mirant què? endavant. Àmbit. Peu. Terra. Així no veus els dits. Sí, així és el número 3. Ah, clar. Així del 3, Clar, els nombres són 1, 2, 3... no, canvia. Quan Fer 1, per 2, 3... Ah, després. Vale, que ho ha portat tot. Molt bé. Així, I la X? la X. Dit així, Un ganxo. un ganxo i cap avall. Cap endavant, Moviment de diria. muñeca. Cap endavant. Sí, Ah, sí, Sí. cap endavant. O el canell només. Només el sí. canell. El braç recte i La el mà. canell Ah, només. així, veus? Ara. Molt bé. I la Z. No, Y. Sí. Ui, que Amunt i avall. és molt difícil, eh? Bueno, s'ha de moure amunt i Jo avall. soy torpe para eso. Fi. Amb un fil entrenar, no? Tu ho has fet, no? Tu ho has fet amb un fil, no? I la Z. Sí, Dibuixar una Z amb el... Esta me la mà, sens tot. Sí. Amb el dit petit, eh? Sí. Vale, ara anem a provar, si us sembla, un minutet, Sí. que cadascú digui el seu nom. Sí. Vale? Clar, no ens hem presentat tampoc. Ells ja sabeu, l'Anna i l'Eugènia, ara anem nosaltres. Va, Marc, el teu. La M. Que se vea la mano, que se vea la mano. Sí, sempre t'ha de durar mà. Sempre la mà a l'altura del pit. Aquí, davant. Amb el braç. Per suau. La Per què? recta, el braç recte i suau, sí. M. Al revés. Ell té que veure això. Sí? Sempre. A. A, R. Sí. R. O la K. Amb K s'escriu el seu. Marc. Amb K. Mira, veus? He dit el teu nom? Que guai. Clar, si ho feu bé l'adivines, si no, no. Vinga, Didier, prova tu ara. Didier. Reddy. La E? És difícil, difícil. Digue-li que és francès el nom. No, francès. Ai, bé. No. La R, R. La R? Sí. Ah, la E, te falta. I la R, no? Joder. La hòstia. Francès. Difícil. Peter. Torna. Torna a provar, a veure, més a poc. Dos cops. La, No, sí. la D, D. la I, Ah, no, dos cops, ho he dit malament jo. Didi. Didi, ara porta... La E. la E, Així no? Sí. No sé, vaig a veure què podríeu... Què creu que podria ser el vostre signe. Que va. Hi ha més coses que... Yo la chiquitilla, nerviosa, algo de eso. O chiquitilla o nerviosa, ¿no? Marta. Petita. La chiquitilla, la chiquitilla. Per. I A, B, B. El teu. Molts amics seus. Ai, si és la Coi. Torna. Torna. Per què? Perquè En som Jordi. sortit. En Jordi. Passa. Surt o entra? Entra, no passa res. Dona, fes un petó, queda l'etxa. Josep. Posa el Josep, fa el signe així. Era el signe de Josep, de Sant Josep. Són les festes que celebren Maria. per la Verge.
Això és la Verge, no? La Verge Maria. Maria, La Verge. llama. Porta, Sí, té una visió que Implant. Elias i porta un implant. Pues, I el porta des que era petit, pues, Elias. El porta una implant. tapacha, vieja, porta, Les pestanes més llargues, mireda. borrada con reu, Sí, perquè té quan riu se li surt l'ollet, saps? Cadascú té un signe que des de petit fins gran, saps? Per exemple, ells són així. Jo seria la pequeñita. Explosiva. Pots buscar, sí, és que pots. Este sería el larguirucho. Que no, que no. Això vol dir dieta. Això vol dir dieta. dieta, Dieta. dieta, Prim. Prim. O la I, també, no? Era? La I. Moltes coses amb les mans. terbang, pun, pegar porta, llama. Clar, sempre el fan servir per moltes coses. Sí, I pel bon profit, abans m'ha ensenyat, que me'ls he trobat en dinar junts, a la taula es pica així, clic, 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 saps? Com el que juga a cartes i dice contro, no? I vol dir bon profit. És com. Sí, perquè el que estan menjant ja estan apoyats, noten la vibració. Entre ells. Llavors, pues, tots. Sí. Ara, punyeta, sirena, Penseu un signe durant la classe. A veure si A veure si després... després proveu. Però clar, aquests signes... Ha de ser alguna cosa que relacioni si ets ro, el cabell llis, cabell ondulat. Sí, però què, podem fer així, ja està? O... Sí, un signe. llama. Sorry, prensa, Cabell llarg. ani, Rissat, ondulat, llis, saps? Depèn de la persona. És més un signe físic que no tant de caràcter. Sí. És més físic. Ah, O una persona que li agrada molt el vermell, doncs... Sandra. percep, sueta, sensor, Clar. terbang. Sí, sí. que És guai. un signe d'algú que tu... O sigui, que és teu, saps? Que ets de tu. Molt bé, molt bé. Què més? Ara, sirena, família. Hola. Ah, sí, et saludeu. Pot fer servir l'esquerra o la dreta, és igual? Clar, la que ell tingui més fàcil. És veritat. Hola, o així, els dos. Vale. Mira, això és adeu. Adéu. Clar, perquè si us fixeu, hola i adeu Perquè és te'n igual vas. per tothom, no? Doncs clar, l'adeu per ells és així. Està guai. Bon dia. Bon dia. dia. Ah. I la nit és d'aquí? No. O algo molt bo quan dius que vols estar. Sí. Bon dia. Que guai, això m'agrada. Bona tarda. Bona tarda. Bon dia, bona tarda. Bona nit. Oh, bona nit a dormir, no? La posta del sol. A veure, anem a fer tots un altre cop. Bon dia, bona tarda i bona nit. Bon dia... No, així no. Així, cap a fora. Primer bon dia. Bon dia. Didier, molt bé. La mateixa mà. Tarda. Bona tarda, no? Sí, No, és que per favor, així, tancat. I bona nit. A dormir, com si tanquéssim el xiringuito. Sí, amb les mans com a fora. Ah, així, les mans planes. Bona nit. Bati. Bati. Bon Per dir dia. matí. No, no, Ah, per dir matí. Demà al matí, doncs matí. Així, matí, surt el Surt sol. el sol. Surt el Surte sol. per sac. Encara que faci mal dia. A la nit. Bona nit. No, a la nit, a la nit. Ah, bueno, la nit, ja, que ara m'he confós. El dia, no? El dia Matí. i la nit. Sí. Molt bé, Sí. molt bé. Har. Número. Els números, Andar. de l'1 al 10. Per. Sa. Davant. Pujatar. Ok. Damunt. Andau. Amam. Amb una mà. Com ho faríeu amb una mà? De l'1 al 10. 1, Moment. ah, Orden. ok. És que soy muy buena. De l'1 al 10 amb una mà. Com ho faríeu? 1, 2, 3,
5, el 5, sí. Sí. Amb una mà. No, amb una mà, el balonmano también y básquet lo hacen, pero... Peca. El 5. Dos mans i dos. Amb dos mans si vols, amb dos 1, mans. 2, 3, 4, 5. Amb dos és fàcil, llavors. 8, 9, 10. Perfecte. Com l'has fet? Comences així, amb la mà cap a fora, i després gires la mà per fer-ho amb una mà. ¿Tú sabes eso? No sé. Ah, bueno, muy bien, muy bien. 1, 2, 4, 5, 6, 6. Ah, 7, 7. 8, 9, Anem 10. a provar. Primer endavant, no? Però- 1, 2, no, 1. Sí, amb el dit gros no, 1. Ara Cap a mi. 1, 2, 3, al revés, Didier, al revés, la mà cap a tu, aquí. 5, No. Un, primer un, però 1, mirant cap a tu la 2, mà. 3, 4, 5, girem la mà, 6, 6, 7, 8, 9, 10. Anda! sí que es comença per el cordo, però l'1 no. El 6 sí, clar, és veritat, no he caigut. Sí, sí, aquests, clar. 1, 2, 3, 4, 5. Ana, peca. Així és de l'1 al 5. No, el dit gros no. 1, 2, 3, 4, aixeca, i ara 5. I si el gires, 6. 6, 7, 8, 9, 10. No recuerda, Le cuesta. Bueno, molt bé. Ara, fins, Del 10 al 20, Del 10 al 20. començar Amb dos mans o no? dos mans o un? Així. amb els Amb les dues mans. 11, 12, 13, 12, 15, 16, 17... Que no. Que la profe no Amb puede dos dir mans. nada. A partir del 10 al 20. Amb dos mans. Doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i una més amb l'altra. Fàcil, Mateix. participar. I amo, onze. 10. Com penseu que és? 11. Jo com en el Com ho bàsquet. faríeu? Sí. Per dir un 11. 10 com? Ah, El 10. 10. 10. No. 10. De 10 comencem així amb dos mans. amb dos mans. 11 com? Així. Sí, un cop. Un cop només. Amb un cop. Un cop. Tot. Ana, traduce que no he Fes pillat. tu, ensenya. 10. 10? 11. Ah, que fa Comença així. amb 1, repetim. 11, Ah. 12, però sempre movent. 12. I farà dos? 16. O sigui, amb una mà es fan dos cops. 2, 3, Ah, un és Amb una mà, 11. clar, 1, 2, 12. clar, 1, 3. 13. Ah. Blanc. El blau, com era? Que no m'he- Blau, Blau? moviment de muñeca. Ah, sí. I amb Blanc, tu camiseta. amb els dits. Blanc. Això és blanc. Sí, blanc. blau, blanc. Aquí, aquí. Ah. Creues el braç. Creua. Blanc. Això és blanc. Impoluto, ¿no? Com brilla. Sí. Lila. Sí, lila. Aquí, sí. Jesús, que le cambias el... Es igual.